nit, comencem el repàs de l'actualitat esportiva. Avui començarem parlant del Club de Futbol Badalona, que ha destituït Gerard Albaladejo com a entrenador del primer equip. La derrota d'ahir al camp de la Muntanyesa va ser el desencadenant, tot i que les desavinences amb l'àrea esportiva van sorgir ja en pretemporada. La victòria ens la porta el Llevant Badalona, que va guanyar el Madrid Club de Futbol Femenino gràcies a un gol de penal de Maria Llompart. Un partit que va començar mitja hora tard per falta d'equip sanitari. En bàsquet, el Joventut masculí engega aquesta setmana l'Eurocup i l'ACB al cap de setmana. Primer, el torn contra el Hapoel de Tel Aviv. Demà dimarts, el favorit a aconseguir el títol europeu. Dissabte serà el torn d'iniciar la Lliga contra el Múrcia de Sito, Todorovic i Birgander. El Joventut femení va donar una bona imatge, tot i la derrota contra l'Uni Girona, qui va plantar cara a la Lliga catalana. Un títol que s'ha endut al Cadí la Seu després de vèncer les gironines. I avui també parlarem del Fit Kid, dels 30 anys d'aquest esport que combina dansa i acrobàcies. El pavelló de la Plana va acollir la celebració d'aquest aniversari amb un reconeixement al Club de Fit Kid de Badalona, que ja compta amb 400 alumnes, un esport que és originari de Badalona. De tot això i molt més, en parlem de seguida. Comencem. Perquè aquest matí hem conegut aquesta notícia. El Badalona ha destituït a Gerard Albaladejo. Ramon Durant, molt bona nit. Bona nit, Montse. Ara parlarem de la derrota d'ahir per 1-0, al final, a més del partit contra la Muntanyesa, però no només ve per aquestes dues derrotes darreres, sinó que això, aquestes desavinences ja venien des de l'inici. Sí, de fet ja diríem que Gerard Albaladejo, fins i tot quan va acabar la temporada passada, el club va trigar bastant, no? Encara en fer oficial la continuïtat de Gerard Albaladejo, malgrat que tenia un any de contracte. Ja no hi havia feeling, segurament, entre el que era l'entrenador i els encarregats de l'àrea deportiva, i per tant, doncs, en aquest sentit, els resultats han estat també una ajuda negativa perquè s'hagi pres aquesta decisió. Per tant, en aquest sentit, sí que és veritat que és una mica sorprenent per les alçades de campionat que estem, però realment, si el resultat no acompanyàvem, era d'esperar. I ahir, justament quan acabava el partit, en Ramon, Gerard Albaladejo no semblava que apuntés el que podia passar, però, clar, content no estava amb les declaracions que va fer. Segurament Gerard Albaladejo podia pensar, si no guanyo diumenge a l'Escala o un o dos partits, ho tindré molt difícil per continuar, però sí que és cert que de les seves paraules hi havia molta preocupació, no? I, per tant, doncs, ja vam deduir que podria passar alguna cosa tenint en compte que fins i tot l'entrenador demanava disculpes a l'afició al final del partit perquè aquest Badalona no està confeccionat per perdre dos partits seguits. Una derrota dura, segona consecutiva, demanar disculpes a l'afició. Crec que hem fet una bona primera part i hem tingut ocasions molt clares per adelantar-nos. Han perdonat i quan perdones ja saps el que hi ha. El més important és el resultat. Llavors, per tant, no la podem deixar de banda. Hem perdut el 93 o 94 amb un gol de córner. Hem encaixat 4 gols en 3 partits i 3 han sigut a pilota parada. Per tant, o donem un pas endavant amb això o serà difícil. Ja ho apuntava, que seria difícil si no donaven un pas endavant. És veritat que també hem de recordar aquest gol de córner en l'últim minut, ja en el temps afegit, però és que havien fet una bona primera part. L'hauran de fer sense Gerard Albaladejo el pas endavant, perquè estan obligats, i amb un nou entrenador, està clar. Sí, és veritat, el Badalona honestament va jugar bé, va fer mèrits per treure un resultat positiu ahir al camp de la Muntanyesa, va fer una molt bona primera part, va disposar d'ocasions bastant clares, diríem, sobretot la que veurem al final, aquesta també molt bona d'Aut Serrano, però el Badalona no va passar per cap mena de problema defensivament en els primers 45 minuts. Jo crec que va prendre molt bé la lliçó del partit al camp del Tona, i això s'està reflectint en el terreny de joc, un camp petit on l'afició rival apreta moltíssim i un equip que funciona molt bé a base d'estratègia, d'accions a pilota aturada i de pilotes penjades, amb molta empenta. Aquí Toni La Rosa envia la pilota al travesser, per tant una autèntica manca de punteria, diríem, per no dir manca de sort. És veritat que el partit va entrar en una segona part més igualada, amb poques ocasions de gol, amb l'equip local, això sí, que va començar a creure que a la recta final podia, per què no, guanyar o aconseguir els 3 punts, amb aquesta empenta i aquesta cridòria de l'afició local, la que més anima de tota la categoria. És veritat que el Badalona a la segona part no va tenir tanta arribada, fins i tot la lesió de Dani Humet també li va fer mal al conjunt aleshores de Gerard Albaladejo.
I com dic, les aproximacions del Badalona a la segona part van ser molt escasses, sí que és veritat que Pinyol, però aquí arriba l'acció al 93, sembla que Abe arriba a tocar la pilota amb la punta del peu, colpeja el pal, la part interior, i es va desfermar l'alegria, la bogeria al camp de la Muntanyesa que havien aconseguit els 3 punts. Jo crec que ha sigut un 93 minuts molt bons de l'equip, menys els últims dos, que s'ha escapat el partit. Per lo demés, jo crec que hem guanyat duels, hem sigut contundents a l'àrea defensiva, que el dia del Tona ens va faltar. Jo crec que a la part ofensiva hem estat bé, ha faltat bueno, finalitzar en gol, però l'equip ha fet molt bon partit i no pot ser que te'n vagis d'avui d'aquí de Nou Barris. Nosaltres tenim clar on volem estar i llavors tu no pots jugar dos partits fora de casa i anar-te amb 0 punts. A la casa fer-nos forts, a treure els 3 punts, com sigui. Ramon, les properes hores seran importants. Sí. Què és el que ha de passar? Ha de passar que demà s'hauria de tenir entrenador ja. Demà el club espera tancar el nou entrenador ja, que dimecres ja dirigeixi la plantilla de cara a preparar el compromís contra l'Escala. El més estirat, segurament demà coneixerem el nom del nou entrenador del Badalona. Sembla que hi ha diverses possibilitats. Sabem alguns noms? No sabem cap nom ara mateix i per tant, doncs, com dic, sembla que hi ha dues o tres possibilitats. Podríem doncs, pensar en entrenadors que ara mateix estiguin a l'atur, que no estiguin entrenant a ningú, però es fa difícil una mica perquè és cert que com en Gerard Alba d'Alejo hi va haver aquestes desavenences des del començament, ara serà un home doncs, que l'àrea esportiva pensi que pot creure en aquest projecte. No? Quan va arribar Gerard Alba d'Alejo, va arribar en un moment delicat, també, sí. pel que era la situació del Badalona. Què és el que esperes, què és el que creus que pot passar en la resta de la temporada, aquest projecte nou? A veure, estem a la tercera jornada. Va arribar Gerard Alba d'Alejo a la vuitena o novena, ho tenia més difícil. Va conduir l'equip al play-off. Aquest llegat se l'emporta i, per tant, doncs, Gerard Alba d'Alejo s'ha recordat per això, més que per la destitució, crec jo. Però ara hi ha temps de sobres per esmenar la situació. Vull dir, estem a la tercera jornada, el Badalona està obligat a lluitar pel primer lloc. Qui vingui, jo crec que té temps suficient per poder-ho redreçar. Doncs estarem pendents aquesta setmana de tots aquests moviments, veurem què és el que passa, deixem el Badalona, anem a repassar què ha fet el futbol femení aquest cap de setmana. Perquè hem de parlar de la segona victòria del Llevant Badalona, Ramon, contra el Real Madrid Club de Futbol Femenino. Real Madrid no, eh? Madrid Club de Futbol Femenino. Ho volem dir expressament per no confondre'ns, que no confondre'ns amb el Real Madrid. Bé, com va anar aquesta victòria? Va anar bé, perquè tot el que sigui sumar els 3 punts sempre va bé, no? I per tant, si estem parlant d'una ratxa de 3 jornades, 7 punts de 9 possibles, és veritat que segurament va ser el partit més difícil per les badalonines del que portem de temporada, tenint en compte que havien estat bastant superiors al València a la primera jornada i també ho van ser-ho a la segona en el partit que van guanyar 2-0 al Levante, i aquest potser va ser el partit més igualant, no? Es veia un partit on les dues parts, les dues rivals, doncs podien, per què no, apuntar-se als 3 punts, no? Va ser en una acció a les acaballes de la primera part, minut 44, quan aquesta empenta va ser doncs senyalitzada en penal, no? Maria Llompart, la jugadora del Levante Badalona, del Llevant Badalona, va aconseguir el gol de la victòria, que al cap i a la fi seria el definitiu, no? Amb aquest 1-0 es va arribar al descans, aquest gol li va donar confiança, evidentment, a l'equip de Ferran Cabello, que sí que és veritat que la segona part va demostrar que també té solidesa, que també sap aguantar doncs, quan les coses potser van una mica més maldades davant un Madrid Club de Futbol que ho va intentar en el segon període. És veritat que tampoc podem comptabilitzar ocasions claríssimes per aconseguir el gol d'aquesta, va ser la més clara, amb aquesta rematada que va anar al pal, una jugada on es pot apreciar que hi ha un rebot també, i com dèiem, doncs, al final aquests 3 punts van ser molt suats i d'aquesta manera una nova victòria, la segona consecutiva a l'estadi municipal. Al final l'individual sempre surt quan el col·lectiu va bé i al final pues, crec que el que he dit abans, que les coses s'estan fent bé i al final pues, si l'equip està bé, jo em sento amb forces per seguir ajudant i intentar donar el màxim possible perquè aquest equip estigui el més alt possible de la classificació. Bueno, jo crec que el resultat a favor ens ha condicionat, no hem seguit apretant a dalt, que era el que volíem fer i el que hem transmès des del principi, i el Madrid CF s'ha tirat a l'atac. Ens han ajuntat amb moltes jugadores per darrere la nostra línia mig camp, llavors hem decidit donar un passet més cap enrere, i aquest passe cap enrere ha fet que es portessin el ritme al partit. No? Llavors, bueno, en situacions de contraatac que hem tingut no hem estat lo suficientment eficients.
Allà en Badalona, que segueix invicta després d'aquestes tres primeres jornades, de la mateixa manera que el Sígol, que va empatar davant del Vic-Riu primer. Poc encert. Sí, un partit segurament on l'eficàcia no va ser el factor determinant, no? Perquè en aquest cas doncs el conjunt, les osonenques són un equip que també sobretot es caracteritza per ser molt fort defensivament, i això és el que va patir el Sígol, no? Que no va poder contrarrestar els efectes defensius d'aquest Vic-Riu primer, que ja havia demostrat, no?, en temporades anteriors, que és un rival a tenir en compte. Per tant, doncs, va ser el primer equip que va ser capaç d'esgarrar punts aquesta temporada de l'estadi municipal. Així tot, doncs, la lectura positiva és que el Sígol continua amb invicta, que tampoc va encaixar, que això també és molt important, i en aquest sentit doncs, estem parlant d'un equip, el de Pol Fernández, que aquesta temporada jo crec que ha començat amb molt bones prestacions, i aquests 7 punts de 9 possibles, més enllà de l'empat de diumenge contra el Vic, doncs el mantenen a la part alta de la classificació. És un equip complicat de batre, que fan moltes coses bé i tenen molt de compromís defensiu, i és un equip al final que si li perdones doncs és difícil generar-li moltes ocasions. Bastant complicat a l'hora de poder anar a atacar cap a porteria, perquè bueno, estan molt a sobre, quan rebies bola ja es tenies a sobre i era bastant complicat poder jugar-la, però bueno, hem fet el que hem pogut. Doncs tot això ho repassarem demà al minut 91, també amb tota l'actualitat del Club de Futbol Badalona, a veure si ja sabem i ja tenim el nom del nou entrenador. Però Ramon, han començat la resta de categories. Hem de recordar que en segona catalana tenim a dos equips aquest any, que és Unificació de Llefià amb Victòria, debut amb Victòria, Lloreda amb un empat a un. La Unificació de Llefià va guanyar 1-0 al Martorelles i el Lloreda va empatar a un al camp del Masnou, bon debut, per tant, i el juvenil divisió d'honor del Badalona, quarta jornada, primera victòria al camp del Racing Saragossa, havia perdut els tres primers partits i va guanyar ja la quarta jornada de Saragossa 1-3. Doncs vinga, bones notícies, ho repassarem tot plegat demà dimarts al minut 91. Ramon Durant, moltes gràcies. Deixem el futbol, anem a repassar el bàsquet. Perquè el joventut masculí debuta aquesta setmana en Eurocup i en ACB, i a més, primer en Eurocup, després a la Lliga. Xavi Ballesteros, bona nit. Molt bona nit, Montse. Demà, dimarts, 8:45, al Palau Olímpic contra el Hapoel de Tel Aviv. Sí, i a més fa més de 5 mesos que la penya, no, els aficionats no poden anar a l'Olímpic, no? Que la gent agafi, busqui per Google Maps si es perden, perquè realment s'ha fet massa llarg. Massa llarg, demà mateix aquest partit contra el Hapoel, en parlarem de seguida, perquè les sensacions, tot i el que s'ha parlat de la temporada, de la pretemporada, 8 partits, el joventut està amb confiança. Aquest és l'entrenament d'avui mateix, van arribar ahir de la Xina, i per tant l'única baixa la de Miguel Malicalen, que continua amb aquestes molèsties físiques. Per tant, demà 8:45, primer partit interessantíssim en aquesta competició europea. Està clar que la penya aquí a casa amb la seva afició ha de poder mostrar unes altres coses, no? I tenim moltes ganes de veure-les, i tots junts, aviam si som encara més forts, ens divertim més i guanyem, doncs, el que he dit, no? Ser més consistents, tenir més confiança i ser capaços, doncs, d'identificar i donar un missatge a tothom que aquí a casa, doncs, serem un equip molt difícil de guanyar. Hemos vivido de todo. Durante estos 4 años ha cambiado mucho el formato, sobre todo el playoff, y ahí es el clave, en playoff. Si es posible evitar el primer partido de playoff, luego si ganas los cuartos, pues ahí estás, en semis, en posible final. Pues claro que es importante, cada partido cuenta, cada partido es importante, pero yo creo que llegar bien a los playoffs es lo más importante de esta competición. Per arribar bé als playoffs encara haurem d'esperar. Estem veient imatges, Xavi, de la darrera vegada que van jugar contra el Hapoel aquí al Palau Olímpic, perquè és un partit considerat de màxima seguretat. Sí, no és la Patum, això no és la Patum de Berga. És una de les visites que han tingut els equips israelians. Màxima seguretat vol dir que entraran abans. Mira què van fer una de les vegades que van començar a llançar-se. Van haver de sortir tots els socis que hi havia al darrere. No parlem de l'Albert Ventura, parlem d'aquest aficionat. I, per tant, tornarà a repetir-se la història. 350
150 entrades són les que ha demanat el club, per tant, com a mínim hi haurà aquests aficionats que, evidentment, tornaran a estar a la mateixa zona controlats. Esperem que quedi una anècdota perquè tot just és el primer dia i tenim moltes ganes de que la gent hi vagi, doncs es pugui enganxar i no passi el que va passar fa un parell d'anys. A més, recordem que ja els controlen tot allò que porten a sobre en l'entrada, una entrada diferent, que és per la que entren els aficionats a la penya. Aquestes imatges que estem veient els havien enregistrat i tot i així van entrar bengales, que estan prohibidíssimes en un estadi i, a més, en un estadi cobert. Per tant, s'ha d'anar molt en compte i estarem molt atents, evidentment, aquí a Televisió de Badalona per captar totes aquestes imatges, no? Veurem què és el que passa, el que esperem que ens haguem de fixar només en el contingut del partit i en el resultat del partit. Això serà demà dimarts, però aquest cap de setmana engega la Lliga ACB, serà dissabte també al Palau Olímpic contra el Múrcia, contra el Múrcia de Sito, contra el Múrcia de Todorovic, contra el Múrcia de Birgander. Contra el Múrcia, que l'any passat va ser finalista de la Lliga ACB. Aquí sí que hi ha preocupació, deixa'm treure una mica d'importància, tot i que, evidentment, la penya ha de guanyar demà contra el Hapoel, però aquest partit contra el Múrcia... Pensa que és el primer, però ja té una importància transcendental de cara a la Copa del Rei. Per què? Perquè Gran Canària es fa la Copa, per tant, està classificada. Barça, Madrid, Unicaja, Baskonia, València, són ja 6 equips, per tant, quedarien 2 places, perquè m'entenguis, si es compleix el que s'ha de complir. Múrcia és rival directíssim del Joventut en aquesta lluita per la Copa del Rei, i recordem que després d'aquest partit de dissabte a les 6 de la tarda, la penya té 2 desplaçaments seguits, a València i a Saragossa. Per tant, molt important començar amb bon peu. La temporada passada, veiem les imatges, la penya va perdre a casa contra l'equip de Sito Alonso. I ho veurem tot plegat al Palau Olímpic aquesta setmana, en aquests 2 partits, on veurem una imatge diferent. Què és el que ha de passar? Doncs passarà que, a partir d'ara, la publicitat, blanc i negre. Doncs es veu que és una línia que és important que es pugui seguir. Tota la publicitat que hi ha fora de l'Olímpic també és així, ja l'han instal·lat. I aquí veiem, mira, fixa't aquesta imatge, Kern, no? Finisher, Kern. Doncs hem estat allà per... Ja el tenim, blanc i negre, què et sembla? No sé si t'agrada o no, Montse, però això ja fa anys que ho estan fent a la Fonteta de València. Mira, fixa-t'hi. I quin objectiu té? Doncs es veu que és molt millor per la vista, que et pots concentrar més pel partit i d'aquesta manera doncs, no et vas despistant, allò coloreando, no?, que es diu. Soroll cromàtic, li diuen. Sí, cromàtic. Aquesta és la paraula que m'han dit, però com que tampoc no domino del tema, he pensat, no deixis anar aquesta paraula, que igual després la pifies i no en tens ni idea, no?, que és el que passa. Però en tot cas, hem anat a captar aquestes imatges perquè la gent pugui veure el antes i el després. Tot això a l'Olímpic, aquesta setmana, amb aquests canvis, però sobretot amb els debuts a les dues competicions, però hem de recordar aquests 2 partits que s'han jugat a la Xina. Com ha anat? Home, aviam, podríem dir que ha estat una prova positiva, per què? Perquè hi ha hagut, durant aquesta setmana, 6 dies de màxima convivència. Fins i tot he anat en bicicleta. L'Ante Tomic, parlàvem aquest matí, deia, doncs la meva vida havia anat 2 vegades en bicicleta i feia anys que no ho feia. El primer partit el va guanyar 65-70, amb Ante Tomic, que tornava després de la Covid i va ser transcendental. Crec que és un jugador que van passant els anys però continua sent dominador. I en el següent partit que es va disputar en una altra ciutat, també contra la selecció xinesa, la veritat és que va ser bastant vergonyós l'arbitratge. Jo crec que allà a Xina ja saps com funcionen les coses, que els àrbitres els devien dir, escolta'm, aquí s'ha de guanyar sí o sí, i sembla que el guió estigués preparat fins i tot per als mateixos xinesos, no? Molta igualtat, i al final un triple d'últim segon que va acabar donant la victòria a l'equip xinès. Per tant, doncs, una victòria i una derrota, però amb bones sensacions del Joventut en certs moments, creixent, intentant que els nous fitxatges es vagin acoplant. On hem invertit més temps ha estat en fer grup, en passar hores junts, en conèixer-nos els uns als altres. Jo crec que conèixer-te personalment també t'ajuda després a ser més bo a la pista i al generar vincles que després a la pista es nota, no? Quan hi ha aquest nivell personal o relacions personals entre jugadors, pot ser un factor que ens ajudi. I està clar, doncs, que a nivell de planificació esportiva, doncs, ara hem de recuperar temps d'entrenaments que allà no hem pogut fer tant, i l'hem de recuperar en aquestes properes setmanes. Una bona nota. Creo que sacamos provecho de este viaje, de un poco de todo, de team building, de juego, de todo. No solo mirando el resultado, simplemente cómo hemos jugado en momentos difíciles durante el partido, en momentos cuando todo va contra ti y yo
personalmente estoy contento. Estan contents. Xavi, abans de passar a la Lliga Catalana Femenina, parlem d'una altra Lliga Catalana, la de l'Ep Plata, perquè hem vist un Albert Ventura molt bé. Sí, ara es diu segona FEB, la l'Ep Plata, segona FEB, i recordem que el dijous va venir aquí Albert Ventura, el mític capità de la penya, que va tornar a fer un partidàs. 22 punts, el veiem aquí en imatges en aquesta derrota in extremis contra la Unió Esportiva Mataró, amb 6 triples. Recordem que una temporada va ser màxim triplista de la Lliga ACB, doncs sembla que recupera sensacions i també bon físic per estar en forma per quan arribi una oferta i marxar. De moment, ell, Josep Franch i José Nués, tres ex-ACB de la penya que estan en el Prat. Ara sí, parlem de la Lliga Catalana Femenina, perquè el Joventut Femení va donar una molt bona imatge contra l'Uni Girona. Molt bona, em va agradar moltíssim i estic convençut que en aquesta línia no només lluitarà per la permanència, sinó que podria lluitar per cotes més grans, que seria, per exemple, la Copa de la Reina. Una semifinal que es va disputar a Vic, en aquesta capitalitat femenina, del bàsquet femení, i la penya que va dominar durant molts minuts. Durant molts minuts la penya va tenir contra les cordes a l'Uni Girona. És cert que hi havia dues baixes importants, les dues NBA del conjunt gironí i també de Chloé. La penya encara pendent de poder incorporar una jugadora exterior, una 3, però espectacular. Jo crec que en el tram final va acabar patint, l'experiència es va imposar. Però molt bona imatge, al final campiona, el campió, el Cadí La Seu, que va superar l'Uni Girona a la final. Sí que es verdad que nos ha condenado un poco el rebote ofensivo, yo creo que físicamente eran bastante superiores, pero bueno, yo creo que el ritmo pues es el que tenemos que seguir, creo que vamos por muy buen camino. Va a ser un año muy duro, creo que al final los partidos de pretemporada no son del todo reales, entre comillas, la gente se está un poco como cada jugadora subiéndose al carro. I avui jo crec que hi ha hagut dos moments que hi han caigut. Llavors ens agafem els partits, però sembla que hagin de passar masses coses perquè ens tornem a enganxar. Són jugadores que, hòstia, la meitat ja van estar amb nosaltres l'any passat, jo crec que ja tenen aquest punt, i les que han vingut són generoses en aquest sentit, per tant, jo crec que ho trobarem. Que això siguin bones notícies de cara a l'inici de la Lliga Femenina, que serà el 6 d'octubre. 6 d'octubre, en directe per Radio Ciutat de Badalona, des de València, dissabte, l'ACB, diumenge al matí, també des de la Fonteta, des de l'ACB, de la Lliga Femenina. Doncs Xavi, ens escoltem demà dimarts contra el Hapoel a partir d'un quart de nou. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Anem a repassar la resta de l'actualitat esportiva. Perquè avui volem parlar dels 30 anys del FitKit, d'aquest esport que combina dansa amb acrobàcies. Albert Guerra, molt bona nit. Què tal? Bona nit. Una gran festa que es va fer a la plana. Festassa, amb més de 60 guis participants per fer un recorregut d'aquests 30 anys d'història del FitKit a la plana. Va ser emotiu, eh? Emotiu. A més, va ser una jornada d'aquestes de retrobaments, de fer molt caliu a la ciutat. Ja estem veient les imatges d'aquest acte. De fet, Montse La Plana ja va acollir l'any 98, fa 26 anys, el campionat d'Espanya de FitKit, i ara, el 2024, l'alcalde de la ciutat, Xavier García Albiol, s'ha compromès a treballar conjuntament amb l'Alicia López per portar el pròxim campionat del món a Badalona. Són paraules majors. S'hi va fer una barreja, com estem veient, de ball, acrobàcies i sobretot amb uns valors que estan molt arrelats en tots els ballarins i ballarines que han anat passant de generació en generació. La Maria Sansa és la filla de l'Alicia López i la directora del grup de competició del FitKit Club Badalona, i que ja compta, atenció, amb més de 400 alumnes i 21 anys d'història. L'Ajuntament ha volgut reconèixer al club local, el FitKit Club Badalona, els èxits aconseguits la passada temporada amb l'entrega de l'estatueta de l'Anís del Mono pel club i els trofeus a diversos ballarins i ballarines per les seves fites. FitKit va néixer aquí i gràcies al referent, que és el FitKit Club Badalona, en aquest cas, que és el club local, ha pogut créixer a altres clubs i altres ciutats. Nosaltres a l'escola tenim 400 alumnes això de base, d'escola, i després tenim 100 alumnes que són de l'equip de competició, que bueno, les edats van entre la més petita, que té 6 anys, fins a la més gran, que en té 65. Doncs l'enhorabona d'aquests 30 anys, aquesta celebració del FitKit. Parlem ara de natació, parlem de Mireia Belmonte. Albert, per què deixa el CAR de Sant Cugat, que és la residència, l'espai on ha estat entrenant des de fa molt temps, on ha tingut aquesta beca durant molts anys, on entrenarà a partir d'ara? El Natació Barcelona, de fet 20 anys ha estat la Belmonte al CAR de Sant Cugat. Recordem que ja no va estar
als Jocs Olímpics de París d'aquest estiu. I com molt bé deies, ha estat becada durant aquestes dues dècades, Mireia Belmonte, al CAR de Sant Cugat. Una Belmonte que ha tingut moltes molèsties a l'esquena, a l'espatlla, en aquest cas, però que el seu objectiu doncs, és estar als propers Mundials de Natació a Singapur, que es disputaran el juliol del 2025. Durant aquest any ha estat lluny d'aconseguir les marques olímpiques a causa d'aquestes molèsties i amb aquesta nova etapa de la retorn al Club Natació Barcelona aspira a Campionats d'Espanya o a la Copa de Clubs. Les grans competicions com el Mundial serà complicat, això sí, però no només per l'edat, sinó també pel tipus de proves. Ja són 3 anys els que la badalonina ha estat amb aquests problemes i des de la quarta posició que va assolir a Tòquio 2021 en els 400 estils, no ha pogut aconseguir plaça pels grans campionats. La veiem, a més, amb les imatges de filla predilecta d'aquí, sí, de Badalona. Albert Guerra, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Recordem que aquesta setmana comença el 5 contra 5, també? El dimecres al vespre, ja han tornat, primera jornada, també alguns equips ubicant-se amb els nous pavellons, però la setmana que ve ja estarà tot més calmat, ja avisem. Doncs vinga, no ens ho perdrem. Demà dimarts al minut 91, també dimecres el 5 contra 5 i, com sempre, també la tertúlia de bàsquet. Així que nosaltres tornem dilluns vinent, que vagi molt bé.